Avui hem reunit aquí, a la casa de tots, a la plaça de l'Ajuntament, amb els ciutadans i ciutadanes no del futur, sinó d'avui, els nins i nines, per tornar a fomentar o seguir fomentant les tradicions nostres, la xocolata i encimat. De llum i a les cases arbres allà. L'educació no només és a les aules, sinó també activitats com aquesta, allà on infants i comunitat feim feina plegats per fer un Artà millor. Porcella i el terror, voldria passar un Nadal com cal. L'espai públic esdevé un lloc de socialització i de participació. Avui, amb aquesta diada, nins i nines, mestres i institució connecten, comparteixen un espai i els fan seu, fan poble. M'agrada aquest taller perquè fem neula i també perquè he fet amics nous. És un detall preciós que fa Nadal i que ens apropen els més petits. Quan arriba Nadal, a taula no hi falta ningú. M'agrada cantar perquè ens reunim tots els companys i és molt divertit. Jo em demanava per què ses famílies s'estimen. La música uneix, ja ho veus, un acte com aquest uneix 3 escoles. Que visca la música molt d'anys i fins un altre. Voldria passar un Nadal com cal i que cada dia sigui especial. Voldria passar un Nadal com cal i que una abraçada duri tot l'any. Passar un Nadal com cal i que cada dia sigui especial. Voldria passar